amb aquesta tercera edició ja hem pogut trobar més espècies, més nous grups animals i de plantes, i també seguir augmentant amb la participació de gent. Una BioBlitz és una experiència de ciència ciutadana en la que fem recerca d'un espai natural per trobar totes les espècies que hi ha en aquell espai natural, siguin plantes, ocells, insectes, papallones, que la fem acompanyat de ciutadans, que és l'única vegada que tenen per veure com treballa un científic en el camp. Veure moltes famílies amb nens petits també molt entusiasmats, amb moltes ganes d'aprendre, i veure un nen petit amb una catedràtica d'universitat, com entre ells es comuniquen i s'expliquen coses, és fantàstic. Gent molt motivada, molt participativa, i ve a complementar l'activitat docent a la universitat, que ha de ser més reglada, més acadèmica. No és incompatible l'una amb l'altra, és complementària, i la veritat que si sempre que m'hi vulguin, doncs aquí estaré. I m'ha semblat molt maco, ja que pots conèixer millor la natura, sobretot espècies així que no coneixíem. Els líquens, per exemple, no tenia molta idea, i ara em vaig amb un tastet i està molt bé. Divulgar el coneixement, fer aquesta ciència ciutadana, de forma que tothom s'emporti més informació